Actualment el nostre grup compta amb tres seccions, infantil, juvenil i adult. Hem participat en diferents i variats actes de la nostra província, comunitat i del nostre país, com pot ser festes de carrer, presentacions de gaiata, pregons de festes de la Magdalena, festes dels pobles veïns, intercanvis, trobades de danses i fins i tot Disney. També vam participar aquest estiu a Nai, poble de França, del qual Sant Joan de Moró està germanat. Avui el grup ve representat per la secció infantil i els ballaran Cofrentes, Jota d'Useres, la xitxarra de Villar, cap de dansa de les Useres. Demanem un fort aplaudiment per a ells.
Thank you.